us presentem la nova Sunliving V65 XL. És un vehicle fabricat per Adria. Feia temps que Adria no s'atrevia a fer un model amb el vehicle més gran de Citroën. En aquest cas és un vehicle de 6,40 m i l'altura H3, per tant L4 H3, un vehicle de 2,80 de dalt. Normalment en teníem Sunliving com la segona marca d'Adria, per tant un vehicle que potser venia amb menys prestacions, sense mosquitera o amb claraboies més petites. En aquest cas, res a veure. Estem parlant d'un vehicle amb totes les prestacions, claraboies gran, calefacció de gasoil, tot el vehicle equipat amb remis, il·luminació ambiental, ara el veureu. Comencem pel xassis. Aquests vehicles s'estan equipant sobre la gamma de Citroën Jumper. En aquest cas, com a estàndard, Adria ja ha escollit que el vehicle vingui amb el xassis de 3500 i a sobre nosaltres aquí hi posem el que en diem el xassis H, un xassis reforçat que estèticament veiem que porta també totes les proteccions i per tant li dona una estètica d'un vehicle més outdoor, un vehicle més preparat per les sortides tipus tot terreny. A part, ve equipat també amb les llantes d'alumini, en aquest cas amb la llanta alumini de 16. Una de les característiques més importants dels vehicles carrossats sobre el xassis H3, el xassis alt, és la gran capacitat d'emmagatzematge. En aquest cas ens trobem amb armaris molt alts i per tant que tenen molt espai i a més Adria ens ha donat uns armaris amb un disseny que mantenen una forma en diagonal que ens permet tenir un bon espai quan ens aixequem, al mateix temps que a dins l'espai es multiplica. A nivell d'extras i equipament anem amb un vehicle que ve tot complet. Per exemple, ja portem el sistema d'enfosquidor frontal de Dometic, portem mosquiteres en el lateral, portem il·luminació ambiental i per tant el vehicle porta tots els components necessaris. A nivell tècnic, els equips electrodomèstics que han muntat són de les màximes prestacions. Anem amb el sistema de Truma Combi Diesel amb el comandament CP+, per tant és el comandament programable i termostàtic amb la calefacció de gasoil, el que fa que amb gas en aquest vehicle l'únic equip que tinguem siguin els fogons de la cuina. Al mateix temps, la nevera que han posat és la nevera de Thetford de 138 litres, una de les neveres actualment més grans i muntades en el mercat amb sistema de compressor. Com que estem en un vehicle de tamany gran, tenim un bany força ampli i còmode. En aquest cas, ens han posat l'escala d'accés en la llitera superior a la porta del bany perquè ens quedi ben guardada i tenim una finestra en el bany que ens permet fins i tot utilitzar la dutxa del bany a l'exterior. La característica més important per la que s'ha dissenyat aquest vehicle és la seva versatilitat. Està pensat per ser un vehicle que pugui tenir diferents usos. Per exemple, pot ser un vehicle familiar, ja que té lliteres, i poden dormir 4 persones tranquil·lament amb espais i llits molt còmodes. Però al mateix temps és un vehicle que, per exemple, poden dormir 2 persones a dalt i convertir tota aquesta zona d'aquí en un gran maleter d'equipatge per portar-hi bicicletes o material de muntanya. O a la inversa, es pot dormir a la part inferior, treure els matalassos i utilitzar per portar tot el nostre equipament d'esports d'aventura a la part superior. Un element molt destacable dels vehicles 640, dels vehicles L4, és que podem dormir en posició longitudinal, és a dir, en la direcció de la llargada del vehicle. Això fa que els llits siguin una miqueta més còmodes, ja que no tenen una limitació, per exemple, en la zona dels peus, i per tant ens dona una sensació de més amplitud, a diferència de quan dormim en la posició
transversal, que sempre estem més limitats per les parets laterals del vehicle. En aquest cas, els dos llits, tant la llitera aquesta superior com la llitera inferior, podem dormir en aquesta posició longitudinal. Aquesta Sun Living V65XL està cridada segurament a ser un dels vehicles del futur, perquè és un dels vehicles més versàtils, que ens donen més possibilitats i que ve amb un equipament d'alt nivell i un disseny molt modern.